campaña puesta en marcha por el Ayuntamiento de Gandía para animar a los ciudadanos a reciclar el aceite doméstico usado ha generado ya las primeras críticas. El blog Jove de Gandía ha señalado a través de un comunicado que el eslogan elegido en un primer momento para lanzar esta campaña, "No es por Pedreroli", tenía connotaciones homófobas, dado que según la Real Academia Española de Lengua esta expresión se aplica al hombre que tiene maneras de homosexual. Tras la polémica generada por esta frase y según el blog Jove, el gobierno municipal se apresuró a cambiar los carteles de la campaña y a sustituir el primer eslogan por otro, "No llances Loli". Los jóvenes del blog critican lo que consideran un uso sexista del lenguaje. Apuntan que no les avergüenza perder el aceite y aseguran que participarán de forma activa en esta campaña de reciclaje. Alicia Izquierdo es la secretaria del blog Jove de Gandía. Utilitzar una expressió com "a mi no m'agrada perdre l'oli", "jo no vull perdre l'oli", o no està de moda perdre l'oli, ens pareix que està totalment fora de lloc. És a dir, nosaltres pensem que simplement en que s'haver ficat una frase baix en regidoria de medi ambient o campanya de reciclatge de l'oli, encara que ells volien instigar a la població a que es preguntara què passava, l'únic que han provocat és risetes tontes fent ús d'una expressió que tots sabem que està replegada per la RAE, com a que perdre l'oli és referències a una persona de tendències homosexuals i damunt en un to despectiu considerem que tants especialistes que n'hi ha en publicitat, que una campanya pública de l'Ajuntament del Govern de Gandia, que està pagada en diners públics dels ciutadans, no se tinga en compte aquest tipus de detalls, és a dir, se podrien haver evitat totalment canviant una sola